Germans, germanes, les vostres pregàries han estat escoltades. Comença Sant Cebrià. Sigue tu camino que sin ti me va mejor. Ahora tengo a otras que me lo... Bona nit, germans. Estem a punt de canviar d'horari i això vol dir que s'acosta l'estiu. En una situació normal, això seria motiu d'alegria i holgorio, però veient el panorama tampoc podem dir que sigui un motiu per alegrar-se especialment. Estem fins la polla de que cada setmana ens canviïn les restriccions i que ens facin responsables a la població en general de la mala gestió de la pandèmia, dels putos polítics, de les males decisions i de que no tingui sentit absolutament res. Deixeu de posar-nos a nosaltres la responsabilitat, preneu mesures lògiques i eficients i vacuneu a tothom d'una puta vegada. Benaventurats els tres tigres. Benaventurat el tigre del Trigueral. Benaventurats els que esperen cada setmana per escoltar Sant Cebrià. El Santoral. Avui, 25 de març, celebrem Sant Dimes. Coneixeu algun Dimes? El que... Està buscant una rima. No té rima, no té rima. No rima. El Di Maria. Di Maria. No sé si és... No crec que sigui Di Maria Dimes. no. Bueno, Sant Dimes va ser un dels dos malefactors que va ser crucificat alhora amb Jesús de Natzaret. Vull dir que no estem parlant d'un qualquiera. Tenia el Tenia el sobrenom de el bon lladre. No he aconseguit documentar què és el que va robar, però alguna cosa heavy devia ser perquè se'l denominés així i que el matessin per això. No és que conegui a gaires lladres, bueno, lladres sí, però bons lladres, no masses. Així que avui dediquem el santoral a Dani el Rojo. Sabeu qui és? Sí. Sabeu qui és? Va ser el lladre més reconegut i més buscat de Barcelona a les dècades dels 70, 80 i 90. Més que lladre, era un gàngster de molt de cuidao, va robar infinitat de bancs i cada cop va anar a més, creant casinos il·legals, fent botrones a les sucursals bancàries més totxes de la ciutat, fins que al final el van trincar i el van tancar a la Model. La seva vida és de pel·lícula i en els últims anys s'ha popularitzat molt perquè ha publicat diversos llibres on explica els seus xanxullitos i ha sortit a molts mitjans de comunicació donant a conèixer la seva visió de la vida i com reconduir la mena de joventut que va tenir. Si més no, va ser curiosa, perquè tot això ho feia amb 16, 17, 18 anys. I fa un temps que es dedica a fer contingut a YouTube i ho peta bastant fort. Jo em declaro fan total y, com tu dius, Dani, me quito las gafas para que me veáis los ojos y un domingo más que no hemos ido a mis amigos. Que aquí això ho complim bastant a rajatabla. Perquè anem dijous. Exacte. Així que recorda, a Dani el Rojo, ets el nostre Sant Dimes. El sermó. Bona nit, amics, companys. Bueno. Estava tensíssim que la primera frase no fos aquesta. El Bueno. Sí. El coneixíeu o què? I tant. No, més d'un bon lladre conec jo, eh? Sí? Que m'ha robat el cor. El bandido! Ai, home. T'estàs referint a mi? Bueno, podria ser-ho. Podria ser. Soc molt enamoradís. Que mono. Pues sí, va ser un gran personatge. Jo l'he seguit bastant. Jo vaig tenir com uns dies de L'època de seguir-lo, no? menjar-me molts vídeos seus, perquè és veritat que està bastant guai. Està... Clar, explica, jo què sé, que deia que se n'anaven a fer ruta i se n'anaven des de Barcelona, sortien i anaven fent bancs fins a Andorra. Saps? Sí. Però literal, que no, de poble en poble fem un banc. Sí. És que era més senzill abans, robar bancs. Home, clar. ell ho diu, que ni se t'ocorre ara Clar, robar un flipes. banc, perquè és que no passes ni de la porta, saps? Sí, Però abans entraves amb una pistolilla, tu, dame dinero. Aquí tiene. I vale, I ja està, sí. Que al final va robar com 60 milions de pessetes o una cosa així, que fas la conversió a ara i és una grandíssima merda, Sí. però per l'època, Joder, no està malament. 60 milions de pessetes era, Sí. bueno, una... Sí? No, O més, no? No, fer més. A mi Bueno, em sonava... no sé, igual estic dient 60 els números milions. eren bastant locos. o sigui, és que igual per l'època és molt, 60 milions de pessetes. Era com... No us passa a vosaltres que... Bé, igual em passa a mi, Igual, no sé. Trobo que és bastant d'home entendre aquestes coses. No sé si jo soc menys home, però... Home hetero, cis, blanco. Totalment, en plan...
A mi quan em diuen un número deixo d'escoltar. Si té més de 2 xifres, o sigui, de 2 dígits, deixo d'escoltar. 60, el que vingui després de 60 ja no... T'ho juro, el meu cap està a una altra banda. Llavors, Mucho. fes cara d'impressionat. Uau, Quanta nata. tremendo. Quanta què? Res, un xiste... És també més. No, és un xiste de quan es feien els xistes de l'EPE i Sí. xistes malos. De Has anat gangosos. enrere, cabron. Però, I el xiste crec que ens pot portar el programa sencer. Sí? És de llarga envergadura, el Ah, xiste. sí, el de quanta nata, sí. Us voleu posar a No, explicar el xistes de deixarem. l'EPE? El deixarem. No és un xiste de l'EPE, però vull dir que és de l'envergadura. Això s'ha reduït sense liar, no? A fer xistes de l'EPE. Bueno, trec el llibre. Vosaltres us heu plantejat algun cop, no atracar un banc, però rotllo, fer un atraco? En plan, algun lloc així de dir... Plantejat en sèrio o... Bueno, no en Com sèrio, ho però faria? que se t'hagi passat pel En un cap. imaginari... Perquè No, hi ha un amic en comú que ho tenia claríssim, que atracava un furgón blindado i s'emportava tot. Però claríssim, eh? Tu qui és, no? Atracava... Quin és aquest amic comú? Un que... Inicials. que corre cotxes de carreres. Ah, vale. vale. Aquell. Aquell. Sí, atracar un furgón blindado. Sí, exacte. Parar-lo i Pel car- que obrin. En plan, que el mètode és que era boníssim, eh? Rotllo, saber-se la ruta, investigar una miqueta, preparar-s'ho bé, i que Un detall. en un semàfor anar, fotre's a sota com els mecànics, trincar no sé què així, trencar-li el d'esto i anar allà, pa, ábreme atrás, i... Ábreme atrás. I ell, sí, i se'n va directe. ara te abro. No li veig cap fissura al pla, més o menys. No, Però ho tenia, t'ho juro, de dir, bueno, és que en quan sapiguem la ruta d'un d'estos, ja podem anar-hi. Mucho GTA. Ja podem... Ens havia liat uns quants, ja, de dir... A part va ser 2 nits parlant en un balcó a Sí. voces, o sea que Sí, qualsevol s'havia entrat al pla. Que ho arribem a fer i ens trinquen, però Ho segur, arribem tio. a fer. Sí, el que ens separa ara mateix és que la gent compra bitcoins ara mateix. Vull dir que realment no són tangibles, tampoc no pots robar. O sigui, com a molt pots entrar a un furgó i robar un microchip que tingui bitcoins. És que en els furgons blindats sí, deu haver pasta en efectiu. Però aquesta pasta deu estar més que registrada. Sí. I robes allò, tio, i és que no pots ni anar a comprar-te unes pipes a les xutxes que et pillen. Ja, sí. Llavors, jo crec que no ens serviria de gaire. Però encara que, sí, i si ho robessin al moment, en 5 minuts, ja tens un helicòpter o algo, o sense helicòpter, però que ja saben on estàs tu. 100%. 100%. Clar, però és que el pla anava molt més enllà. Era anar amb una furgo... Amb, Fer un canvi amb de furgos. Amb pintura d'aquesta Bueno, que li pots GTA, treure, GTA. I és de GTA. color negre les tires, És veritat, de color eh? blanc. Bueno, s'anava... Sí. Era un plan elaborat. GTA, ho carregues a una furgoneta, pares la furgoneta sota un pont, i quan surts de sota el pont ja és un altre color de la furgoneta, no? I Com Això- el Puigdemont GTA. a l'1 d'octubre. Estava tenint un flashback momentani. Jo allà em vaig sentir molt català i molt orgullós de ser-ho. Ha sigut l'última vegada Sí, que... l'únic que he moment dit, en els 300 últims anys d'història, crec que l'únic que ha passat ha sigut això. Aviam, el moment GTA del Puigdi, eh? Sí. allà els hi vam pintar la cara als espanyols. Sí, sí. Els hi vam... saps? Sí, tu especialment, que vas idear-ho. Jo que estava aquí baix. M'agrada imaginar-me el Puigdemont fent tot allò amb els cascos posats i... Teneren, ten, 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 Home, però tereren. tu imagina't com es devia sentir el bon home, eh? En plan, canviant-se de cotxe allà, i que ens estan perseguint els serveis secrets, no sé què. I el del cotxe aquest, un cop va estar així, i ara què, president? No, ara ja està. No, però... Ja hem canviat. No, però què? No, ara me'n vaig a Brussel·les 8 anys i aquí s'ha acabat. Jo Però, veia una època que el defensava molt i ara ja cada cop més... Mira, tio, haver-li fotut el que li havies de fotre Hòstia. i tirar això endavant. Vas fort, vas fort. Bueno, Catalunya és la terra dels màrtirs. 100%. 300 anys queixant-nos. I 300 anys sense liar-la. Però, bueno, això ja... Pa cuando venga. I? Plorant, no sí. queixant-nos. Sí, Som plorant. molt de plorar, som molt de plorar. Hòstia, Volem la independència. Bé, som de fer performance guais, també. home, Claro, aviam, sí. de performance s'han fet molt xules, eh? Les roses. Sí. Grans, sí, Home. guais. Home, aviam, la via catalana va ser guai. Sí, o sigui... Lo de fer de dalt a baix... La primera, la bona idea. No. Tret aquí, que No, va ser la primera. La no va B ser la baixa, primera. I la B baixa, què et La sembla? B baixa... Aquí va haver-hi com a mínim 3 persones que estaven mirant el Google Maps i van dir... A "Hòstia, veure, on surt una B baixa?" Aquí ha d'haver-hi una lletra, i la traurem entre tots. Que igual podria haver sigut una M. Clar, hauria pogut ser tranquil·lament, però la M ja és de Madrid. Clar, ja genera... Clar, Sí. perquè ve baixa de llibertat. Tots La B baixa de Victòria, gilipolles. Hòstia, t'ha tocat molt al fons. Sí, perquè en aquella època era molt català, jo.
No, però la via va estar guai, tio. Sí, En la via plan, estava molt bé. Des de dalt fins Pues a era baix. més fàcil trobar una F, de flipaos. I de F, No, F, no rajem, ara d'això. A l'Eixample en podrien haver fet 3 de F. I 4. Sí. Les que vulguis, les que vulguis. I F de F for paying respect, tal qual, no? En plan de F en el chat. Sí, literalment. F. Va ser una època... Jo la recordaré amb cert... Sí. Amb cert, no sé, amb certa estima. Amb bastant gust. Sí. Recordarem amb més gust les liades de la sentència. Sí. Per què enganyar-nos? Sí, Però sí, per què no? Va estar bé. va ser curiós. Doncs no sé si teniu alguna coseta més a parlar així random o què. Si no, passem directament al programa, que us heu preparat coses la vosaltres. Setmana Santa, No? que... És veritat, ve Setmana Santa, és la nostra setmana. Ve Setmana Santa Mm. y nos vamos a comer todos una mierda. Sí, semblava que sí, eh? Ha sigut el més gran, parecia que sí, del Sí. que portem d'any. Però quasi que no, eh? Sembla Bueno, que- depèn, no sé que treguis el teu d'esto d'Alemanya una miqueta. Clar, perquè els alemanys sí que poden venir. Sí. Cancel·leu reserves que venen els alemanys. Deixeu lliure tot, que venen els guiris a ocupar. Això ja ho deien, eh? El 1940. Sí, Cancel·leu tot, que venen vinguin els els alemanys. alemanys. Que feu la maleta, que venen els alemanys, nens. En avió, salten des dels Cada uns avions. quants anys han de fer-ho, aquesta gent. Aquesta gent té una ànsia dintre seu que és que no se l'aguanta. Hòstia, ja Com fa ha anys, canviat, eh? Com ha canviat, Com ha sí. canviat a lo que venen. Sí. Però després es cremen amb el sol, que pringaos. Jo prefereixo que vinguin a emborratxar-se que no a bombardejar. Sí. Està millor, està millor. Què vols que et digui? És una actitud menys hostil, normalment, sí. I vulguis o no, sempre hi haurà algun tonto que et convidi a alguna birra, saps? Sí, El pillis més borratxo del compte i et digui a beer. I ja t'ha compensat. Ja t'ha compensat. Pobret. Pues sí, no sé si teniu plans per Setmana Santa o si els podreu fer o què. Pues clar. Clar que tens plans? Clar que els tenia. Clar que els tenies. Joder, quina putada, tio. Els farem? Who knows? No es pot dir públicament, segurament. Ja es veurà. Ja es veurà. La festa underground de Sant Celiat, bàsicament. Has de trobar el codi QR Aquí. de Sant Celiat com per poder... Liada a l'estudi. Ens tanquem en aquesta habitació? Free Covid, no? Bueno, obrim la finestra. És veritat. Si hi ha ventilació... Tot Fem un directe de la nostra festa aquí durant 24 hores de ràdio màxim. Espera, vas a sonar tan directe? Ui, que joder, m'hagués molat més que es sonoritzés. Ja, vols que ho torni a fer? Per mi sí. No, no ho farem. Pels nostres oients Sí. de Spotify, És que jo crec que és maco en un micro escoltar el... Que no saben el que està passant. O sigui, Ja. estarien així de cop tornado dintre. Realment sí, eh? Sí. És que estic jugant al joc d'aquest de moda entre els joves, d'al·lèrgia, ressaca o Covid. I, bueno, què deu ser? Què deu I al ser? cap d'uns dies ho descobreixen. I he dit, no, vine a l'estudi tot pel programa. I què creus que tens? No ho sé, què us sembla a vosaltres? A mi, jo espero que constipat. Tots ho esperem. Bueno, ressaca tampoc estaria malament. Ressaca estaria bé, Al·lèrgia, però no té hauries, pinta, no? al·lèrgia, hauries de saber-ho amb 23 anys. Sí, però et venen com qui no vol la cosa, eh? Ah, sí? Sí. Apareixen? Sí. Pues a mi em van aparèixer dia per fa l'altre. molts anys i aquí estic aguantant. Tu tens al·lèrgia o què? El puto polen. Sí? I els gats, i els àcars. Puto gatos, tio. Hòstia, doncs a casa meva jo tinc gat untat amb polen ara mateix. O sigui, de la terrassa entra Era dintre. negre i entra groc, no? Entra un piolín. O sigui, és literalment l'amulet contra el Pau. O sigui, si no vols que entri, et poses a la porta i el Pau ja no, Ja no pot està, entrar. moro. També té al·lèrgia? Qui? El Pau. Aquest és el Pau. Jo. Amb un germà. Perdó. Se m'han creuat les Molaria, informacions. que mon germà tingués al·lèrgia. Que el joc aquest que anaves a dir, bueno, que has dit dels joves, jo pensava que és el de, aquest de, que és com una ruleta russa, però que un té Covid, no? Ah, vale. Sí. Com anava? O sigui, era com el del És SIDA, una orgia, però hi fots a un amb però Covid, això era el no? del SIDA. Sí, però és el I amb mateix. el Covid també. Crec que sí. És una orgia Sí. amb Covid, en vez de SIDA, Però Covid. crec que no és ni orgia, és festa i prou, eh? Sí, Clar, festa sí. i... Jo crec que Què dius? Ja, però qualsevol festa Ja, sabem sí. el que acaba. Però dic que jo crec que l'evolució era... És que existen de otro tipo. Molt bé. Molt bé. Que jo crec que l'evolució ha sigut de orgia i SIDA Sí? a festa i Covid. Quina Bastant decadència. menys ambiciós, Quina decadència, Sí, sí, si sí. l'és ambicious. Clar, Sí. sobreviu. Bueno, clar, és que al Bueno, final... el SIDA també, però... Sí, Joder, sí, sobreviu-lo. De per vida, bàsicament, que no te'l treus de sobre. Sí, Joder, se t'enganxa la cosa. Bueno, portem molta estona xerrant de res. Crec que vosaltres us heu preparat alguna cosa. No sé què és el que porteu avui. Tu, què portes, Eric, avui? Jo avui és com escull la teva aventura, porto 2 seccions preparades. O sigui, podeu La escollir... penya dels tigres. La penya dels tigres és una miqueta, estic en l'estil literari aquest que ens caracteritza. Vinga. No, porto 2 seccions, podeu triar vosaltres la que vulgueu. Ui. Una és el confessionari habitual, Sí? el de sempre, una miqueta, la gent ens envia confessions, les llegim, riem, jiji, jaja, Que ens les poden seguir enviant sempre que vulguin. sempre que vulguin. I l'altre seria un discurs d'odi absolut cap al degenerat mental que escollia
les produccions audiovisuals de Catalunya que havien d'entrar als Gaudí i per algun motiu que se'ns escapa aquí en aquesta redacció no han posat Se'ns ha liat la sitcom. Llavors seria bàsicament mitja hora de jo cridant i escopint missatges d'odi cap a aquest subnormal. Que Endavant. Pots començar. Vinga. Let's start. Doncs si voleu anem directament ja al confessionari, no? No crec que volguéssiu. Llàstima. Se'ns ha liat, però gràcies a Déu, som ateus. I go Al confessionari. far and anywhere, Amb en germà Eric. time after time. Tranquil·litza, eh? Ui, és que mira, ja, per mi ja podríem acabar. Tal qual. Quan, De dir, quan sí. sona, te'n recordes de lo molt que fa que no l'escoltes? Sí. Que maco. Cada vegada et sorprèn de forma molt grata, a més a més. Ara feia bastant que no. O, bueno, sí, quan... Sí, quan ens va Quan enviar... un tal... Sí. Sí, el Joan C. Exacte. de Borbó, sí. El Certíssim. JC Certíssim. de B. Va, doncs, desviant-nos de la secció aquella que anava a fer d'escopir odi, dic, un oient anònim ens diu: hola, sóc el disminuït mental que escollia quines sèries entraven o no a les valorades a l'edició dels Gaudí. Soc tan mancat que deixaré d'escriure aquí perquè l'Eric ja ha fet el punt que volia. És broma. To you. A part està malament perquè em vull dedicar a l'audiovisual. Vull dir, m'estic posant a molta gent en contra. No ho estàs fent bé, això, eh? No posem aquest tall. No, has d'entrar a matar, El, a la jungla. els jefecitos dels Gaudí ja els tens en contra, tots. Exacte, tots i cadascun d'ells. Que al final és el teu públic per Sí, treballar. sí, el meu públic Bueno, objectiu. ara està més fàcil perquè la presidenta ha pirat. Sí, Dels Gaudí? Bueno, De l'acadèmia? de l'acadèmia de... Ah, sí? No ho sabia. A l'exili. L'Acadèmia del Cinema en Català, no? hòstia, molaria. No seria raro. No molaria, però hòstia, fatal. Molaria. No vull començar a desitjar ara Per Indepe. que els hi passi lo del Gaudí, els premis Gaudí, És saps? veritat. Per què es diu Gaudí, els premis? Igual que els Goya es diuen Goya, i Ja, també. un era pintor, l'altre arquitecte. Que no hi ha gent que faci cine. O sigui, Per és que posar els tios precisament, posa-li Hitchcock. O jo què sé. sí. Ja no... Crec que no en sé més ja. La llista de directors de directors. cine. Però la gràcia és que sigui català. Bueno, però serà que no hi hauria directors de cinema en català des de família. Home, sí. El poble català és molt Fent innovador. els Gaudí. Què? 40. Jo dic 40. Bueno, és igual que... M'ha semblat una afirmació molt boja, aquesta, eh? Jo dic que sí, tio. Pots seguir de mentre i jo... Sí, jo busco. deixeu els comentaris. Bueno, voleu que vagi a llegir el confessionari d'algú que ens ha enviat? Aviam, Sisplau. sí, clar, és de lo que es tracta. Val, doncs un estimat oient ens diu pare, he pecat. Ja, Sempre. El clàssic inici, que tampoc no es desvia gaire. Sí, sí. Diu, bon Que dia... poc original. Sí, vull dir, podeu buscar-li un gir ni que sigui aquesta entradeta, però us ho deixo a vosaltres. Diu, bon dia, m'adreço de forma totalment anònima al programa per por a represàlies. Sempre. Actualment ocupo un importantíssim lloc en una notable organització per la protecció civil de Catalunya, juntament amb altres professionals de l'àmbit sanitari i polític. Aquesta organització liderem de forma anònima, però si cat... No sé què és. La qüestió és que en aquest darrer projecte que hem treballat és l'elaboració d'uns plans per la desescalada del confinament a Catalunya per una malaltia infecciosa que no sé quantos. Fill de puta. I no sé, vam tenir la magnífica idea per descentralitzar la feina i formar un comitè d'experts que decidís per nosaltres. Aquest comitè d'experts, escollit de forma metòdica i curosa, estava formada per personalitats notòries com José Mandril Macaco, Marco Primate Monete i el mono del logo de l'anís del mono. Diu, sento si he sigut massa subtil, la qüestió és que tots eren primats equipats amb diverses ampolles de whisky i Jagger. Ens va fer molta gràcia deixar que decidissin ells els plans de desescalada i el plan s'ha sortit com un puto xurro, com una catedral. Ara començo a entendre moltes coses, És que Començo realment- a entendre moltes coses, Sí, tio. I em fa gràcia que ho hagin fet uns monetes. Penses, Realment, Prou bé que estiguem així... Joder, és que... encara. Expliqueu-ho, i si és així, doncs ens fem les risses tots, Exacte. i em sembla perfecte. Com a la tio. clase, ¿no? El chiste cuéntalo para todos. Clar, exacte. O el delegado el más tonto, ¿sabes? Llavors dius, pues vale, te voto per les risses. I penses, mira, he perdut les famílies durant la pandèmia, però míralo. Mira com estiren Però caca ens entre han ells. Però escollit m'han uns robat un monetes. somriure. Com a mínim. Bé, I a més, jo crec que els micos estiren menys caca entre ells que el que fan a Junts per Cat i Esquerra ara mateix. Totalment. Sí. Si poc se n'ha parlat d'això, No cal tampoc que en parlem, però... No, vull però dir... hijos de puta tots. Ja en parlen prou ells. I diu, bueno, no teníem en ment confessar-ho, però a aquestes alçades salta a la vista que el pla de cara a la Setmana Santa l'han elaborat 4 micos borratxes en una tarda, òbviament. Gràcies pels minuts en antena i llarga vida a la meravellosa sitcom que teniu entre mans, fieres.
Haurien pogut ser els micos que escollissin els Gaudí, trobo. Llavors, és que ens donen el Goya a la innovació, Exacte, sí. a tot. M'encantaria. Joder, si t'imagines rebre un Goya, Sant Saliat, un Goya. No, un Gaudí. Sí. No, Ai, però, ui. no, però també, Oh, Goya. Fota-li Goya. Jo prefereixo un Gaudí, tio. Ja, sí. Jo no. I un Òscar. De què ve Òscar? Pues no ho sé, realment. Del Mau. La nit dels Òscars, és veritat. No sé, perquè el primer premiat es devia dir Òscar. Tu creus? No crec. Home, la veritat. sí, el primer premiat, els premis sense nom. Clar. Bueno, clar, Els premis I, Ja, I el primer que va guanyar li van dir doncs aquests premis li direm Òscar. I era un tio així com calvo, no? Amb la forma del propi Òscar. Així, i el van untar en dorat I ara- perquè fos l'estatueta. Exacte, la seva ànima resideix a dintre No sé de d'on cada... ve. Direu, però si has estudiat Hauries cine. de saber, clar. Ah, hòstia puta. Pues ni puta idea. Joder, tio. 4 anys i moltes esperances tirades per a aquesta resposta. De les millors festes en la que he estat ha sigut en una celebració dels Dels Oscars. Oscars a... En què pocs Òscars vas mirar, tu. Correcte. Una discoteca on donaven els Oscars en directe i era una festa. A 3 pantalles. A 3 pantalles enormes. Tu estaves? No estaves, no, tu? Clar que sí, clar que estaves. Anava a dir, m'encaixaria més que estigués ell que tu, segurament. Jo estava en un altre sector professional que no ve al cas I et ara. vam enxufar nosaltres. És veritat, és veritat. Quin sector és aquest? Perquè el públic està pensant gigoló. En una discoteca no... Acompanyant. Estava fent... El Marçal havia de fer història. de Maguito. Correcte. Hòstia. Correcte. Què va fer? De fet ho vaig fer. Què va fer? De barman. Bueno, Quasi més barman que Maguito, eh? la línia és difusa entre Perquè el Mac i el ell, barman. per ser Maguito, tenia el consum gratis, No, tenia xupitos gratis. o xupitos només. Ula, que trist, que trist està sent això. Sí, la veritat és que estem desmuntant el personatge. Sí, va estar bé. Si us interessa lo dels Oscars, Sí. he trobat alguna cosa. Bueno, Què diu? aviam. Diu que no està confirmat per l'acadèmia, però que hi ha com varis rumors. Rumores. Teories fans. I el que diu El que del Mau, el està del Mau. més així extès entre el mundillo és que la secretària executiva de l'Acadèmia de les Arts Es deia Òscar. Cinematogràfiques es deia Margaret Henry I i què al té a veure el veure? premi li va recordar el seu tiet Òscar. Pues em sembla una tremenda merda per posar-li no, el nom sí. a això. O sigui, literalment, ¿no te parece els premis l'Òscar? del cinema de Hollywood, saps? O sigui... Quina poca èpica. Sí. Perquè són els premis del cinema de Hollywood o dels Estats Units o com va Del això? món. Del món. Ara va dir, no em miris a mi. Però i llavors per què donen premi, o sigui, a l'Òscar a millor pel·lícula estrangera? Si són del món. Però perquè... Bum! Bum! Sí, una Clar, mica. jo comptava amb... Però perquè deu ser de l'Acadèmia Americana de Cine i llavors, pues, clar, com que realment es produeix bastant cine. No sé, però els Oscars, el Parasite, una coreana, va guanyar A la normal. Ja. tots els Oscars que va poder i més. I era estrangera, però va guanyar. Està bé perquè se'n Saliat obre més interrogants que no per respostes en cap moment. Tota les l'estona. respostes ens les diuen... Sí, Bueno, ja en quant a dades, els Gaudins no tenen 40 anys, van néixer al 2002. I es deien Premis Barcelona. Abans. Per tant, tenen 19 anys. Hòstia puta. I en 19 anys no hi ha hagut cap director que fos digne de ser nom de premi, bàsicament. Clar, exacte. D'aquí uns anys serà el Bayona. Clar. Que asco de pau, tio. No té molt... Premis Bayona, tia. Ja, I no. el Gaudí, Ja. no? Pues ja està. No me Ja gusta. ho tenim. Ja. Tens més confessions o què? Crec que no. Crec No, que no. ja. Vull dir, no. Vale. Si voleu És que miro. t'havia deixat amb el mòbil allà No, i... sí. No, si vols miro la safata d'entrada, no. No han arribat, no han Ok, arribat. vale, pues cap problema. Inexplicable. Aquí estem preparadíssims, estem a tope tota la setmana per donar-vos el millor contingut a vosaltres. I el Pau torna més odiador que mai, així que anem amb tu, senyor. Sant Saliat, recomana'ns als teus companys, especialment si tenen 12 anys. May it be an east L'inquisidor. shines down upon you. Seràs desgraciat, fill de la gran... Biribim, pim, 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 biribim. No conec la cançó, vaig buscar... Tampoc, tio. Com es diu? No, hardcore no, això és... Sí. Darkcore. Darkcore. Darkcore, Metal heavy, tal. full. És música d'atracar una furgoneta, Seguint amb el... De fotre't algú molt Doncs, heavy i posar-te uns cascos i...
Doncs sí, us porto coses que ho diu, Sí. amb menys ímpetu que altres vegades, és veritat. Estàs odiant menys, últimament. Bueno, Què t'està passant, Pau? m'he desfogat ja bastant. T'has ablandado, t'has ablandado. Estàs ablandando. No m'he ablandado, però sí que és veritat que vaig començar amb el que més odiava, perquè tenia una ànsia viva de dir-ho. Clar. Sí. Els ciclistes. Putos ciclistes, eh? O sigui, me'n recordo cada cap de setmana de tu, És tio. probable que des de que jo ho vaig dir, la gent comenci a fixar-se més En els ciclistes. La gent està en despertant. el fàstic que fan els ciclistes. Correcte. La gent està despertant. Ara que comença el bon temps, Ara que fa bon temps. i surten al doble. I el confinament, ja no hi ha confinament municipal, que es poden moure... O sigui, a carretera que et moguis al cap de setmana... Escarós. T'ho juro que és per fotre volantazos, tio. L'altre dia, no sé per on anava, Jo a la però 340, tio, al anaven cap de quatre, setmana. anaven quatre en paral·lel, i jo, però de què cony van? De què Sí, van? sí. I a part, dos, així com... Que em va semblar que s'agafaven de la mà o alguna cosa. Cookies. I jo, els mato. Saps No! què? Avui no freno. Avui no m'aparto. Avui no redueixo. Avui, pa! Sí. 4 de cop. És que... Feina feta. Combo. Feina feta. Però bueno. És un dimarts a la tarda en bici, tio. Sí. Ja. I no, Toqui. no, us Agafa agrada, no us calor, agrada tant collons. pedalar. Agafa No us agrada pedalar. Doncs foteu-vos, fotrem en un camp, a pedalar tots i a generar Arròs. energia per tot Catalunya. Exacte. Ja veurà, està molt més útil, tio. Molt Pues més útil. sí, per què no? Home, Home. jo dono idees. Jo vull dir, a partir d'aquí... perquè el Aragonès, paisatge, que seràs el nou president. el paisatge gràcies a que la veuen CUP. tampoc serà per tant, perquè van per puta carretera. Sí, clar. No? Perquè me'ls Clar. trobo fins a Can Mascaró, Sí, sí. que has anat a veure allà. El Mascaró sona... Si no ets d'aquí, sona a aquests de poble, però Sí. una cosa bàrbara. Sí. Una rotonda de merda a punt d'entrar a l'autovia. És veritat, sonava a granja de porcs de Can Mascaró, eh? En plan... Pues no. Criadero de gallines, Sí, saps? de tot Però, cosins. però no ens encenem, perquè... No? Bueno, Els ciclistes ja es va dir. Ja ho vam dir. Sí, Ja ens farem estem una regocijando. reiteració, o ja anirem fent reiteracions d'aquestes, per recordar el fàstic que fan. Però Què tens? avui us porto coses més relaxadetes. No us ha passat Veuràs. alguna vegada? Cuidado. Què? No us ha passat alguna vegada? Sí. Què passa? Club de la Comèdia 2001. Ah, bueno, no ho consumia, Marçal. No, però ha faltat cubata i cigarro. No s'ha passat... ¿Os ha pasado alguna vez? Sí. Bultaco. Mira, el següent dia li faig a ell. El següent dia li faig a ell. Ja t'ho Però si dic. està mort ja. Que va, està currant que flipes. Ah, sí? A Televisió Espanyola, a la Bueno, dos, estem tio. parlant del Xavi... Bueno, no. Ja. Xavi Franquesa. Això, no us ha passat alguna vegada que aneu a la nevera i no recordeu per què collons heu anat? Però que, Sí. però literal, fins que no heu obert, aneu completament decidits a la nevera. I quan obriu la nevera, I ara què volia? I ara què volia? tancar i en aquest moment et quedes com pantallazo Lelo, azul. lelo. Pantallazo azul. Sí, sí. Sí. Pues a mi el que em passa és que no suporto aquesta sensació i ja em quedo com Pot ser que et passa... 15 minuts com donant voltes a la cuina. Vaig al menjador com per deshacer los pasos andados, no? Com el camino... Com I el molts, Sherlock cops, Holmes. I molts cops ho recordes. Sí, perquè dius, me'n vaig a l'escala, que a l'escala És recordo... on se m'ha acudit. A l'escala recordo que encara sabia el que anava. Sí. I me'n vaig fins a l'escala i aleshores dic... Com era? Cuidado, no despertis un trauma. Sí, un iogurt. Cuidado, no despertis així un trauma que no toca, eh? En plan, de cop recordes les escales quan t'han tirat uns pares. Ah! Ojo, a mi a les escales una vegada em va passar una cosa. Aviam, petit. sorprèn-nos. Endavant, sisplau. Bueno, això ja no és inquisidor ni res. igual. Xàxara. Però les meves escales, quan vam arribar aquí a casa meva, no estaven reformades i hi havia espai entre graó i graó, estava buit i donava com a les escales de sota. Tremendo perill. Doncs jo de petit vaig ficar el cap dins entre dos graons i després no sortia. No sortia. No sortia. Mamà, trae la mantequilla! Mantequilla, aceite, Com sempre, sense liar, falta, eh? com sempre sense liar et planteja les preguntes però no Però les no les- respostes. No recordo com va sortir el No cap. ho saps? Ara li preguntarem a ta mare quan Sí, baixem. girant així com... Però aviam, tot el que entra sale, eh? Sí. Sí, clar, va sortir, estic Ja, aquí. aquí estàs. No et van tallar el Estic cap. aquí i l'escala tampoc la van tallar. Però... Això anava a dir-te, no van tallar l'escala? No, collons. Pues ja sabem com va sortir.
Estirant. No, o emputxant. O que era cap avall. O cap avall, exacte. Era que el cap no passa, però tot el cos sí. Pues segurament fos més fàcil. Però no perquè estava gordo. Tu estaves gordo. Sí, tenia un Michelin. Bueno, sempre has estat fuertaco, tu. Sí, una cosa. Però per això s'està entrenant per a pallisses ciclistes, sempre. Des de sempre està... Psicològicament sí, he estat entrenat. Sí. També em passa, relacionat amb lo de la nevera, de... tu estàs en un cap de setmana sol a casa Sí. i és d'aquella època en la que no queda menjar perquè no s'ha anat a comprar sovint. Sol passar, eh? No hi ha hagut búfalos per caçar aquesta setmana. No hi ha... Els jabatos te'ls has menjat tots, ja. No hi ha el típic paquet de galetes Maria o allò que et pot salvar d'una gula. Sí. La gussa. I d'anar a buscar i no trobar res. I dius, és que no em menjaré una llimona, que és el que hi ha a la nevera ara mateix, una llimona, no hi ha res més. I dius, bueno, pues res, me'n vaig cap a dalt. I quan estàs a dalt, bueno, a la teva habitació i tal, que portes una bona estona, Tornes de dius, gana. És que tinc... és que no he menjat. És que menjaré la llimona. És que necessito menjar. Tu recreant-te amb el teu propi dolor. I tornar i dir, és que ha d'haver-hi alguna cosa, una llauna de tonyina o alguna cosa. I tornes a buscar i dius, segur que m'he deixat algun armari, algun hueco que hi ha. I te'n tornes a Nadal a l'habitació. I et trobes un xupidor de tequila, com a molt. Saps? Dius, és que no sé què hauré de fer. O sigui, que s'allarga el cap de setmana i troben el teu cadàver a les escales després d'haver pujat i baixat 15 vegades. Doncs a mi amb aquestes m'ha passat de berenar palomites. Home, però com un campeón. O berenar sopar, dius. Sí, clar. A les 8 dius, bueno, amb aquestes palomites ja sopo. Em passava abans, ara soc més valent, ara em cuino els espaguetis. Sí, espaguetis. Clar, que no, espaguetis Echao que no pa'lante. espagüetos. No espaguetos, no, espaguetis amb una mica de solís i ja És està. que si només tens palomites ja mires i dius, Pau, això t'ha de durar fins al dilluns que ve. Fins que tornin. Clar. I veig que de temps ja hem acabat, no? Ja Sí, estem bueno, bé. ja fa estona. Però jo volia posar alguna cosa sobre la taula, Aviam. perquè potser ja després no me'n recordo. Com has dit, arriba el bon temps, Sí, home. arriben els Les samarretes de tirar entallades. els gilipolles també anomenats ciclistes, i arriben els mosquits i les mosques. Buah, ja ves, quin palo, tio. Quin Mosquits i palo. mosques, puto asco. Últimament ja no hi ha tantes mosques als últims anys. No sé si amb el canvi climàtic s'estan morint o què. O igual t'has començat a dutxar. Perdona, Marcel. Pot ser que... Però mosquits hi ha molts, tio. Mosquits hi ha un punyau, i mosques... L'estiu passat vaig patir un munt els mosquits. I mosques potser has tingut sort. A casa meva no hi ha moltes mosques, tio. Segueixen havent-hi. I jo Veritat, tinc que palo, tio. tinc una anècdota amb una mosca, perquè jo la considero una mosca, Té però nom ja. jo vaig estar 3 anys de la meva vida, 3 anys, literalment, que quan arribava aquesta època hi havia una mosca a la meva habitació. I no sabia on estava. T'asseguro que no era la mateixa. Bueno, Ja, Bueno. perquè no duren tant, oi? ja, és que no duren. Clar que no. Però deixa'm acabar. Li va posar una marca. Això és el que o algo. penses, això és el que penses. Deixa'm acabar. Escoltava una mosca, però a part l'escoltava quan hi ha absolut silenci, saps? Quan és de nit, ja saps, no s'escolta Tira res a orella, fora, tal, i tu escoltes perfecte. Quan estàs a punt d'anar a dormir, apareix la teva amiga la mosca. I jo passava nits que les passava putes, perquè és que no pots dormir, en el moment en què l'escoltes ja res, També està la calor, eh? i va arribar el moment en el que vaig descobrir que la mosca la tenia segrestada jo en Que no obries. no, en el calaix de la persiana. Estava allà Saps? dintre On i s'enrotlla la l'escoltaves persiana, allà. hi havia la puta mosca. Tia, Pues pobra atenció, mosca, loco. que des d'aquell any que ho vaig descobrir fins 3 o 4 anys endavant, cada estiu hi havia una mosca a la persiana, tio. Però és molt raro. No té cap- Igual hi havia un niu allà, eh? Igual és una neura que tens tu No, perquè personalitzada tampoc amb la escoltava mosca. més d'una. Una mosca. Però cada estiu una mosca hi havia a la persiana. Al calaix de la persiana. No té cap sentit, això, eh? El senyor de les mosques, eh? Aleshores, què? Obrim- És una? obrim ara. És una? No, Anem a mirar. Era la de baix, era la de baix. Ah, baix. Uau. Però sí, sí. Hòstia, és xunguíssim. Que fort, no? Bueno, vaig haver d'anar al psicòleg. Vete al médico! L'Edgar Allan Poe escrivia contes i hi havia molts contes d'aquests que s'obsessionaven, bitxos d'aquests, amb un mantat un corp aquí, el corp em vol matar, no sé quantos. L'Alan Poe igual estava una mica El de- sumat, eh? Estava una mica Estava Allan una Poe. mica A Breaking grillet. Bad també, el de la mosca. Breaking Bad no l'heu vist. Ah, sí, és el mateix concepte. 3 Sí. capítols. Pues sí.
Perdó, Alan Pou, que deu ser cosí segon del Josep Maria Pou. Ja està. M'ha vingut al cap i he pensat quin nom és... És igual, ja està. Bueno, doncs se'ns ha liat. Anècdotes i risses al mateix preu. Què més voleu? Què més voleu? Els traumes de la meva vida. Sacador. Jo crec que és algo que haurem d'investigar, això. Lo de la mosca... Lo de la mosca. Aquest estiu ho veurem. Jo espero que algú em digui això m'ha passat a mi també. Vale. Sí. Potser no en un calaix de persiana, però en algun lloc que cada no any desaparegui. apareixia la mosca. Bueno, Déu-n'hi-do. i proper programa, entrevista a la mosca per saber la seva versió. Molarà, En un molarà. fil. Estigueu atents al següent programa. Doncs res, com sempre, moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Ens veiem la setmana que ve. Bueno, no tenim clar la setmana que ve, però segurament sí. Intentarem. Stay tuned i, com sempre, germans, aneu-vos en pau.